a la frontera aquí entre tornant de la Jonquera, faig part de l'associació Irenou i vam fer un correfoc a la Jonquera i tornant, arribant allà... Per la carretera normal, doncs. Sí, doncs arribant on hi ha el control de la policia, on sovint és la Guàrdia Civil, doncs allà hi ha hagut un control, m'han arrestat després de fer un cop d'ull a la placa, doncs suposant que és degut a la presència del CAT, que desagrada molt sovint a la Guàrdia Civil, i aquí justament doncs, m'han demanat si parlava espanyol, he respost que no. A més tens un cotxe amb matrícula francesa. Sí, soc immatriculat aquí. 66. Sí. I doncs he contestat que parlava català i francès. Això el Guàrdia Civil m'ha fet repetir 3 cops. Era un guarda vell, jove? No, era un jove. Hem imaginat que acabava d'arribar, però això són suposicions. Quan ha deixat el cotxe de davant, quan se n'estava ocupant dels papers i tot, per venir directament cap a jo, m'he dit el CAT li ha pas agradat i em ve a controlar, i quan m'ha fet repetir 3 cops quina llengua parlava i que li deia català i francès, el primer cop m'he dit ho has sentit malament, el tercer cop m'he dit me vol emprenyar, no? Després m'ha demanat què és això del català, li he contestat que era una llengua, que també m'ho ha tornat a fer repetir, li he dit que era un idioma com el francès i el castellà. I és a partir d'aquest moment que m'ha dit, doncs, segueix-me. Jo penso que aquest fet, en tot cas pel que m'ha passat a mi, és quelcom de completament anecdòtic. Ha passat més cops a nord-catalans de se fer arrestar o per la llengua o pel CAT, i alguns que han estat guardats a la frontera, i doncs jo és molt diferent, s'ha quedat en anècdota. Jo sabia que això pot passar. Era acompanyat per algú que no sabia que puguin crear tants problemes per parlar en català, i doncs aquí sí que aquesta persona no s'ho esperava. Jo bé, sabia tenir coneixements d'alguns fets precedents. I doncs en aquest moment hem arribat davant d'un grup de guàrdies civils que han demanat al guàrdia civil que ens havia controlat què passava. Ell ha dit és que parlen català i francès, com si era suficient per aturar-nos. I un guàrdia civil ens ha mirat, ens ha fet signe de passar, però nosaltres ja havíem donat els papers i l'altre guàrdia civil ha dit que no, que ens deixi pas passar, que no havíem de parlar, que ens havíem de dir algunes coses. I bé, nosaltres hem avançat amb la botura, hem sentit... Aparcar-se un poc per no molestar. Sí, aparcar-se. Hem sentit que els guàrdies civils parlaven entre ells, parlaven fort. Imagini que hi ha hagut... No tothom tenia la mateixa opinió sobre el fet que nos arrestin. Imagini que hi ha altres guàrdies civils que ja eren més grans d'edat, doncs que potser ja havien viscut alguns fets que s'havien fet abans i no volien tornar-hi, sabien que pel fet de parlar català i francès poca cosa m'ho podrien fer. I doncs bé, després el guàrdia civil ha tornat molt simpàtic, ens ha tornat els papers, quasi s'excusava. El primer, aquest que era emprenyat un poc. Sí. I dient que això que li ha semblat un cas curiós perquè parlàvem català i pas espanyol i que mai ho havia vist. I quan hem vist que era tan manyac i que segurament s'havia fet estirar les orelles per als seus col·legues, n'hem aprofitat una mica, n'hem aprofitat per li recordar que parlar català i no saber espanyol no era cap delicte. Ens ha preguntat si sabíem on érem aquí. Jo li he dit que som a la frontera, sé pas ben bé si som a l'estat francès o espanyol, i ell doncs això l'ha picat una mica, ha dit aquí som a Espanya, aquí parlem espanyol. Doncs també ens hem fet un ple de li recordar que el català és tan oficial que l'espanyol a Catalunya. I bé, tot ha quedat en anècdota, però bé, m'ha semblat important d'explicar-ho perquè encara hem de recordar que el català és víctima de discriminació, que la frontera és un cas, però hi ha altres casos, i que això m'ha arribat a jo, ha arribat a més gent, alguns en coneixem. I segurament que molt no ho compten, i doncs val la pena de temps d'altre que algú ho recordi. És això. Molta gent segurament no ho explica i hem de recordar en aquesta gent que són en el seu dret de parlar en català on volen, i no només perquè és l'estat francès o l'estat espanyol. Si són a la Xina i volen parlar català també és el seu dret i que no els han de molestar per aquestes coses. Doncs bé, d'aquí. Conclusió. La Guàrdia Civil pensi que
ens fa recordar uns temps que jo he pas conegut i em sembla que els rastres del franquisme a la Guàrdia Civil són molt Sobretot al presents. sud. L'anticatalanisme és molt present i doncs vet aquí pensi que els sud-catalans la veuen cada dia, la Guàrdia Civil, doncs ho saben, els nord-catalans no ens hi hem d'acostumar, però els nord-catalans també hi han fet precedents amb el cat, amb la llengua, que fan que vet aquí, que ens pot passar això, però que és perquè ens arriba això que hem de defensar la nostra llengua i la defensar, la millor manera de fer-ho és parlar-la amb normalitat. Jo vull recordar per les persones que ho saben que tu ets periodista o col·laborador de Radio Arrels, a Perpinyà, l'única ràdio en català, i que a més tens un pare que t'ha sensibilitzat un poc a tot això, no? Una família. A la família, tota la família. Una família que m'ha parlat català d'entrada i que m'ha fet entendre quina és la meva identitat. Moltes gràcies, i res d'important per afegir? No, res més. Gràcies. Moltes gràcies, Teo.